L'Ajuntament de Banyoles i l'Associació Banyoles Comerç i Turisme han allargat una setmana més el Fora Stock, de manera que les ofertes i promocions estaran disponibles a les botigues físiques i en línia fins al proper 14 de febrer. La iniciativa s'ha creat per primer cop aquest 2021 en substitució del tradicional Fira Stock, una activitat firal que es concentrava al pavelló de la Draga i on els establiments que volien podien posar un estand amb ofertes i promocions. Les limitacions de la Covid-19 han impedit que es pogués portar a terme, però en canvi es va idear el Fora Stock, una proposta en què una cinquantena d'establiments tenen un racó a la botiga i en línia amb ofertes especials. Més de 50 establiments s'han sumat a aquesta iniciativa, que davant la bona acollida s'ha allargat durant dues setmanes, de l'1 al 14 de febrer. La veritat és que aquesta activitat, tant per part de l'Ajuntament doncs com per part nostra, hi ha hagut molt de moviment, s'ha hagut de fer moltes coses, entre la plataforma, decidir l'Ajuntament que pagava els enviaments de la gent a la comarca. Vull dir, és una campanya que ens ha portat una mica de feina i vam dir, ostres, només són 5 dies perquè el dissabte ens fan tenir tancats. I a l'obrir comarques vam dir, ostres, ara és el moment d'allargar doncs, tan sols una altra setmana perquè la gent de la comarca del Pla de l'Estany doncs, pugui vindre. I vam demanar a l'Ajuntament també a veure si ells es comprometien a allargar una setmana més doncs, tot el que ells hi posaven de la seva part. No? I va dir que sí, que cap problema, que el que eren els enviaments i tal, doncs, l'Ajuntament ja els allargava una setmana més. I vam dir, ostres, doncs, nosaltres aprofitem que el SEC comarca pot vindre més gent. I això, hi hem allargat doncs, una setmana més. Aquesta és també la primera activitat comercial que es porta a terme simultàniament tant a les botigues físiques com a internet, aprofitant l'adhesió de Banyoles a la plataforma Comerç de Casa de la Diputació de Girona. En aquesta ocasió s'ha creat un apartat especial dins la pàgina on es recullen totes les ofertes, la informació de contacte de cada establiment i les opcions per a formalitzar la compra. A més, si per posar més facilitats de compra, l'Ajuntament es fa càrrec del transport a domicili a tot el Pla de l'Estany. La pàgina web ha tingut molt bona acollida com a aparador tant de l'activitat com dels propis comerços i durant la primera setmana es van registrar més de 17.000 visites. Però jo crec que és una bona eina. És una bona eina perquè, ja t'he dit, no serveix només per vendre, sinó serveix per donar-te a conèixer i la gent et truca després, et truca i a través del telèfon de la botiga o del WhatsApp, que és com jo treballo, llavors la gent doncs, et demana el que vols, els envies, mira, això m'agrada, doncs va, envia'm, i ja fas l'enviament i em sembla que és una bona cosa. La valoració dels participants també és bona, ja que és una iniciativa que ajuda a potenciar les compres durant un mes habitualment fluix de vendes. I la gent està contenta. Evidentment no és com el Fira Stock, perquè la veritat és que esclar, ja passava una quantitat de gent de Banyoles, de comarca, de províncies, venia gent de pertot. I no és el mateix que el Fira Stock que fèiem en el pavelló. Però la gent està contenta. La gent està contenta, són temps que costa de vendre, doncs tot el que vingui, ostres, doncs genial. Però no, en general la gent diu sí, hem anat traient, hem anat venguent i molt contenta la gent. O sigui, es va fer una proposta d'allargar-ho una setmana més i tothom va dir, ostres, sí, que bé. Genial, perfecte. A diferència del Fira Stock, l'activitat s'ha allargat durant més dies i en no dependre d'un espai concret ha permès que s'hagin afegit més establiments de sectors que no acostumaven a participar a la Fira del Pavelló de la Draga. El ventall ha sigut molt més gran, això ha anat genial, perquè clar, aquí s'hi podia apuntar tothom, perquè Stock era coses per oferir, en tens sempre, siguis perruqueria, siguis estètica, siguis, jo que sé, complements, tots, és que tothom tenim cosetes en què pots oferir. Esclar, i per anar a un Fira Stock poder no tens prou quantitat o no t'interessa anar-hi, i en canvi aquí sí que la veritat és que en tema serveis i en tema altres coses que no són roba i calçat s'hi han apuntat molta més gent. Sí, i tant. Un al·licient addicional per consumir el Fora Stock són els premis, els que poden optar tant els clients de les botigues físiques com aquells que facin la compra per internet. Entre tots els participants, l'Ajuntament de Banyoles sortejarà 3 vals de compra per valor de 300, 200 i 100 euros respectivament, per gastar els comerços, serveis, bars o restaurants de la ciutat. A més, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme també regalarà un viatge a Menorca, el guanyador del qual tindrà un any per bescanviar. Si bé la majoria d'establiments, degut a les restriccions, han de tenir la persiana abaixada durant el cap de setmana, la web continua oberta per poder fer les compres fins aquest diumenge 14 de febrer.
Des d'aquest dilluns 8 de febrer han entrat en vigor les últimes modificacions a les restriccions imposades per a combatre la Covid-19. Entre els canvis introduïts hi ha el pas del confinament municipal a comarcal, la consideració de les llibreries com a equipaments culturals o l'allargament d'una hora dels serveis d'esmorzars i dinars als bars i restaurants. També els gimnasos han pogut reobrir instal·lacions interiors, tot i que de manera limitada. Unes millores tímides, però que els diferents sectors han entomat positivament. El sector de l'hostaleria és un dels afectats de manera directa per les limitacions, sobretot des del mes d'octubre, quan van haver de tancar portes. Després es van establir dues franges d'obertura per servir esmorzars i dinars, que des d'aquesta mateixa setmana s'han vist mínimament ampliades. Ara, els locals poden obrir al públic de 8:15 del matí a 11:15 i de 1:00 a 5:15 de la tarda. Els restauradors agraeixen la mesura i expliquen que el fet d'allargar els dos serveis ajudarà, sobretot, a esponjar més l'afluència dels clients i clientes i a poder atendre aquells que s'incorporen més tard a treballar els matins o pleguen a última hora del migdia. Realment, nosaltres és una valoració molt positiva pel sector de la restauració dintre el que cap, i amb aquestes noves mesures, amb una hora més per esmorzar i una hora més per dinar, ens permet que la gent no s'aglomeri tota en el mateix moment, això primer de tot, i segona, que puguin dinar sobretot tranquil·lament, perquè això feia que la gent ens trucava i si arribaven a les 2:15, doncs si a veure si en una hora podien dinar tranquil·lament o no, si tindrien temps, i bueno, creava una miqueta d'estrès i que tothom venia a la mateixa hora, que era molt més perjudicial això que no pas que la gent pugui venir més escalonadament. Llavors també agraïm que les persones que pleguen a les 3 de treballar puguin venir a dinar, perquè abans no podien venir, en mitja hora no podien dinar, i llavors fer una sobretaula, la gent que es pot permetre venir a la 1 i després fins a 4:45, quedar-se tranquil·lament, fer una sobretaula i bé, podem gaudir una miqueta més de l'àpat. Qualsevol canvi, en principi, és bo, perquè ara mateix estem treballant 2 horetes i mitja tirant llarg. Si ens donen una miqueta més, tot i que, esclar, nosaltres voldríem que els passos fossin més grossos i poder tenir més clientela, evidentment, perquè, esclar, ha arribat un punt que estem tan limitats, que qualsevol millora ens és positiva. El que servirà és perquè se'ns acumulava molt la gent en el primer torn, no? En els restaurants, històricament sempre has tingut dos torns, els de primera hora i els que venen doncs una miqueta més tard, i se'ns acumulava que tothom venia a la mateixa hora. Jo crec que això inclús és positiu per no tenir l'acumulació de feina amb un sol pic, no? Poder estirar una miqueta més. El que sí, doncs com ja anàvem fent molt abans de les restriccions, és el líquid de mans, les distàncies, la mascareta, i buscar una mica doncs aquesta seguretat tan important per nosaltres com pel client, vull dir que en principi és cosa de dos. Les restriccions indiquen que durant les franges d'obertura cada taula pot tenir un màxim de 4 comensals si no són de la mateixa bombolla de convivència, i l'aforament interior està limitat a un 30% del total, mentre que l'exterior es permet el 100%, mantenint, això sí, la distància de seguretat entre les taules. En el cas del restaurant La Carpa, continuen també amb la Ramona Takeaway, que ja van posar en marxa a l'estiu, on els clients es poden endur esmorzars, el menú diari o el de la calçotada. Pel que fa a Can Xavanet, proposen menú diari que es pot menjar al mateix restaurant, recollir-lo al local o rebre a la casa, i els divendres i dissabtes obren la barraca de Can Xavanet, on serveixen tapes, hamburgueses i frankfurts, tant per emportar com amb servei a domicili. Ens hem adaptat, però és clar, és un modo, com seria amb el mòbil, un modo avión, no? Un modo supervivència, de dir, estic funcionant, però no és el sentit del nostre negoci, en principi. Estem sobrevisquent. El que tenim moltes ganes és doncs, de que s'acabi tot, com imagino que tots els sectors i tothom, i de que la cosa funcioni amb més normalitat o una cosa més semblant a la normalitat que teníem. Des del sector de la restauració de Banyoles, però, no acaben d'entendre l'obligació de tancar entre 11:15, que acaba el servei autoritzat d'esmorzars, i 1:00 del migdia, que comença el dels dinars, ja que és un problema per a la gestió del personal. Però trobem que és una mica absurd que al migdia hagin de tancar 2 hores. O sigui, lo lògic seria poder fer de les 8 fins a les 4,
i horari seguit, perquè clar, la gent que té cambrers en el seu restaurant i tal, diuen què hem de fer, els hem de, aquestes 2 hores els haig de fer marxar a casa seva i després que tornin. La gent que hauria de fer aquestes normatives haurien de ser gent dels sectors, o parlar amb la gent de cada sector, que és el que realment, perquè jo no crec pas que s'infecti menys la gent amb 2 hores més de tenir obert al migdia, que pas tenir tancat 2 hores. És que, no sé, allò de la restauració no s'entén massa. Tot i això, els establiments estan contents i agraïts de la resposta dels clients i clientes que continuen visitant els bars i restaurants i s'adapten a les opcions i els horaris que permet el Procicat. També vull donar les gràcies a tota la gent que ens està donant suport a tot el sector de la restauració, en nom de tots també, perquè són moments difícils i dintre de totes les dificultats que ens estan posant perquè els contagis no siguin a nivell molt alt, doncs volem donar les gràcies que la gent continua vinguent i ens dona molt de suport a tots els restaurants d'aquí. Per altra banda, les llibreries han estat reconegudes com a establiments culturals essencials i, per tant, deixen de tenir les limitacions imposades al comerç en general. Podran obrir entre setmana i els dissabtes, amb independència de la seva superfície. Una notícia que el sector ha rebut amb bons ulls, ja que era un reconeixement llargament reivindicat. La veritat és que estem molt contents, tot el gremi, de que puguem obrir els dissabtes i que ens considerin essencials, i perquè també les altres llibreries de més de 400 metres que havien estat tancades també finalment poden obrir, parlant ja de ciutats més grans. I és una reivindicació que nosaltres portàvem molt i molt de temps fent-la. Ja s'havien escrit i llegit i molts articles de grans pensadors, filòsofs, filòlegs que pensaven el mateix i que ens han recolzat sempre sobre la importància i l'essencialitat del llibre. I de fet, a nosaltres al setembre ens varen dir que les llibreries érem essencials, però a l'hora de tancament, de confinament, altra vegada ens varen tornar a posar dins el que era el comerç. Som essencials, crec que tothom és essencial, el que passa que som essencials perquè també necessitem, s'ha demostrat que estem moltes estones a casa, que necessitem estar, nodrir-nos de lectures per passar les estones i compartir-les amb tota la família i amics telemàtics. L'establiment també recuperarà part de la seva programació cultural, que sobretot portarà a terme a l'espai ITART de la Fundació Lluís Coromina. En ser una sala d'exposicions gran i amb aforament permès del 50%, es poden portar a terme activitats presencials amb prou aforament. Plantejar-me fer una activitat semipresencial, per exemple, de club de lectura, que hem fet aquesta setmana, amb petits, no ho havia fet. I la veritat és que va funcionar molt bé, perquè si sempre et dic que ho havíem mig pogut fer, esclar, era una tonteria poder-la fer, perquè potser n'eren 4 a la llibreria i la resta fora, i llavors quedava com una miqueta agafat en calçador. I llavors es poden fer activitats totes fora de la llibreria. És a dir, si jo ara anés a... que tornarem a l'espai ITART de la Fundació Lluís Coromina, a la plaça Major, com que és una sala d'exposicions i si fa una activitat cultural, allà podem tenir el 50% d'aforament. La programació de propostes arrencarà aquest 24 de febrer, amb la primera de les presentacions literàries. És una presentació que farem amb un aforament limitat, la gent s'ha d'apuntar, i és de l'Helena Carreras, que va guanyar el Premi Just Casero, que el dona a la llibreria 22 a Girona, i el presentem perquè quan són coses així molt properes, moltes vegades doncs, donem recolzament, i en aquest cas teníem ganes de fer-ho. I serà l'única presentació que farem aquest mes de febrer, però al març s'estan coent coses molt maques i que ja les anunciarem properament. Com també probablement ja començarem a fer, si no els clubs d'adult, presencials allà mateix en aquest espai, el mes de març seran semipresencials, però tant com pugui ser presencial amb un número acotat de persones,
es podrà fer. A dins la llibreria haurà de passar molt de temps, la veritat. Amb els nens sí, perquè també són més pocs i és diferent, però amb els grans, impossible aquí dins. El relaxament de les mesures també ha tingut incidència en equipaments com el gimnàs Triops, on les instal·lacions interiors s'han pogut tornar a obrir a un 30% de la seva capacitat. Tot i això, les activitats dirigides indoor admeten un màxim de 5 usuaris i el monitor, un aforament molt reduït. Ens alegrem pel que fa als usuaris habituals de la sala fitness, que considerem que han sigut els més perjudicats en tots els tancaments, perquè no podíem arribar amb ells a nivell online, ens costava més, i per fi doncs, podran tornar a fer ús de la sala de fitness, de peses, però pel que fa a les activitats dirigides, diguéssim que aquesta vegada no hi guanyem tant, perquè és una mica trampa. Diuen que ens deixen tornar a fer ús de la sala d'activitats dirigides i tot, però amb un màxim de 5 persones més monitor. I això, al final, ens porta a una situació que no podem donar un bon servei a tots els usuaris. Així, l'equipament ha optat per combinar una oferta d'activitats dirigides interior i exterior, accés a la sala fitness amb reserva prèvia, entrenaments individualitzats també amb cita prèvia, accés a les pistes d'esquash i tot l'ampli ventall de classes dirigides en directe i en diferit a través de la plataforma gymtv.cat. Una varietat d'opcions per intentar arribar a cobrir les necessitats dels diversos perfils d'usuaris i usuàries del centre. Per altra banda, el gimnàs Triops està treballant en la propera obertura de les noves instal·lacions, que s'han repensat amb amplis espais interiors i exteriors adaptats a la nova realitat. Des del centre agraeixen la resposta i motivació dels usuaris i usuàries davant les diverses limitacions que han anat tenint els gimnasos al llarg de l'últim any. Realment, jo penso que és aquell, la gent que ja venia al Triops s'ha conscienciat molt més de la importància de fer esport, d'estar sans, i estaven vinguent, no la gran majoria, però sí un percentatge molt elevat. També hi ha gent que potser és més aprensiva i ja no, que està limitant la seva vida no només amb el tema del gimnàs i l'activitat física, sinó hi ha moltes més coses, però clar, evidentment tenim un percentatge de gent que no volia fer activitat a l'aire lliure, i també un altre percentatge de gent doncs, que per temes motius de X no estan vinguent tampoc. Però els que venen supermotivats, super predisposats a tot el que els diguis. L'altre dia ja m'estaven dient, si fa falta venim nosaltres i traguem les bicicletes a fora perquè sabem que per vosaltres és una feinada. No. D'això ja ens encarreguem nosaltres. Vosaltres veniu, desconnecteu com fèieu fins ara i a seguir així. Un altre dels canvis en les regulacions afecta, de fet, tots els sectors. El confinament passa a ser comarcal, el que vol dir que la gent de tot el Pla de l'Estany, i no només de Banyoles, ja pot visitar els establiments de proximitat de la ciutat. Molt bones i benvinguts a una nova edició del Banyoles Comerç i Turisme. I atenció, perquè avui en aquest programa veureu que hi posarem una mica més de dolçor de l'habitual, i ja calen aquests dies una mica d'alegria, i golafreria artesana. Visitem Can Generet. Però abans, ja ho sabeu, distància, mans i mascareta. Som-hi! Molt bé, ja hem arribat. Jaume, què tal? Hola, bon dia. Com estem? Bé, anem fent. Escolta'm, deia només d'entrar, aquests dies posem-hi una mica més de dolçor, sempre va bé, no? Home, sempre, tal amb la situació que tenim amb això del Covid tot plegat, jo crec que la millor solució doncs, és posar-hi una mica de dolçor. Són petits detalls i, com a mínim, aquestes alegries, tenir petites alegries sempre va bé. Escolta'm, us hem visitat perquè sabem que teniu algunes novetats aquesta temporada d'hivern. No deixem de parlar dels gofres, de les creps, però tenim cosetes que ara veurem que feu vosaltres, i a més, una novetat ja és que tenim servei a domicili, oi? Exacte. Degut a la nova situació de que hem hagut de treure taules i cadires, ara concretament doncs, fem dues coses. Obrim de dijous a diumenge,
4 hores al dia, 2 hores al matí, 2 hores a la tarda, de 11 a 1 del migdia i de 5 de la tarda a 7 de la tarda, de dijous a diumenge, menys el diumenge, que el dematí no tenim obert, i a més, tots els dies, menys el dilluns, repartim el migdies de la 1 fins a 2:15, un servei a domicili que això vam començar a fer doncs, durant la primera onada del Covid, a partir del finals de març, finals de març, principis d'abril, doncs vam començar això i ho hem mantingut, perquè a més ha tingut acceptació i la gent doncs, també és una manera d'arribar doncs, a la gent que no li fa cosa sortir de casa o així. Però per la gent que vulgui sortir, poden venir aquí, o sigui, venir a agafar i és a dir, per emportar, diguéssim. Sí, exacte, no tenim taules i cadires i per tant la gent no es podrà seure com era normal i habitual, però el que sí que pot fer doncs, és emportar-s'ho amb gots de cartró o bé amb d'allòs de paper. Per tant, potenciem una vegada més el material reciclat, ja que ens ho hem d'emportar, doncs almenys que fem aquest pas no, de que tot intentem, sigui reciclat. No tot és reciclable, però intentem cada vegada anar tirant cap aquí. Molt bé, i ens comentaves que tenies coses que feu aquí a la botiga, coses vostres, oi? Elaborades de proximitat. Exacte, que nosaltres sempre els gelats ens els elaborem nosaltres. Doncs ara la part, diguéssim, que no teníem tant, és a dir, que no feien tant, no ho fèiem tant, com era la part més de bruixeria. Més pastisseria, també. Més pastisseria. Doncs ara, doncs això, hem començat a fer més coses i en comptes d'anar a buscar amb alguna fleca o així, ens ho fem nosaltres. Sobretot, bueno, fem el que són els fartons, són semblants a les ensaïmades, després en casa els devorem. Sí, mira, abans ho hem vist un segon amb imatges. Comentaves, les magdalenes, que també les feu aquí? Sí, les magdalenes, que ens les fem, fins feia poc els compràvem i els fem nosaltres, magdalenes normals i magdalenes de xocolata, i cada vegada irem fent més coses. Els fartons, que és una cosa típica de València, semblant a les ensaïmades, un brioix semblant a les ensaïmades, Després una cosa que... Aquesta, per exemple, amb què la podríem combinar? Amb alguna beguda especial? Home, això, el típic és fer-ho amb orxata. Amb orxata. Però la gent li agrada molt amb la xocolata desfeta. I ara, en aquest temps, a més, una de les coses estrelles que tenim és la xocolata desfeta, o bé el que és el típic suís, és la xocolata desfeta amb nata, que és un suís, i després la gent li agrada molt fer-ho amb el fartó, o bé també amb els típics melindros. Ah, els melindros, sí, bueno, això ja és un clàssic de tota la vida. Els melindros, amb la xocolata... Els melindros sí que no ens els comprem nosaltres, però és d'una empresa d'aquí a la vora de... Quilòmetre zero. De Vidreres, que és la mateixa gent que ens fan els cornets dels gelats. Molt bé. Més qüestions també tenim aquí. Remidins, diu? Remolins de l'Estany. En aquest cas, abans els havíem fet més grossos i ara, al final, ens hem decidit per una cosa que té més sortida, que és més personals, més petits, i tenen més acceptació. Són concretament, aquests són de canyella i sucre, però que són els que surten més i els que agraden més, però també en fem de canyella i sucre i, a més, revestits de xocolata. Oh, que bon. I uns altres de canyella, sucre i poma al forn. I després... No seria brioix l'altre, no? La resta, el cobert? Sí, i després, abans amb una pasta de farina, pasta. I després l'altre, que són uns quartos, que com els fartons són típics de València, els quartos són típics de Menorca, i els quartos no deixen de ser doncs, un pa de pessic, una cosa molt esponjosa i molt llavors, que també a la gent li agrada bastant a l'hora també que és un complement molt bo també per la xocolata desfeta o a gent que se'l menja sense la xocolata. I també ens comentes que tot això ho feu aquí, i també hem de parlar dels pastissos, perquè en teniu diversos, però aquí exposats tindríem un de xocolata i un de formatge, oi? Exacte. Fem 6 tipus, ara en aquests moments, fem 6 tipus de pastissos diferents. Que o bé els venem a trossos, o també si la gent ens l'encarrega amb 2 dies d'antelació, hi ha gent que també ens els demana sencers. Vull un pastís per 10 persones, per 8. En funció de la mida que vulgui, tenim 2 mides diferents i els poden comprar sencers. Això sí, ho han de demanar... Demanar una mica amb temps, eh? És a dir, 48 hores els podem fer. Avui, concretament, tenim un de formatge i l'altre de xocolata. A part d'aquests, en fem de la típic pastís de Sara, d'ametlla, un altre que també té bastanta acceptació,
que és de pastanaga Manous, eh? I un altre que és de, que també és, perquè la xocolata és el que acaba agradant més, un que porta xocolata, és a dir, està tallat, a diferència d'aquests que són sencers, diguéssim, l'altre els tallem i els farcim de xocolata i de dolç de llet. Dolç de llet, molt bé. Fem dues o tres capes, diverses capes. Molt bé, doncs ja ho sabeu, la golafreria, els bons dolços, fets aquí a casa, i a més, que si els podeu encarregar, doncs podeu tenir-los sencers, i a més, com hem comentat, us els podem portar a casa. Exacte. I a més, l'última cosa que ara... L'última cosa que hem tret i que estem provant i que la gent comença a provar, una cosa que nosaltres anomenem barquetes de l'estany. Ho hem batejat una mica més localment o banyolinament, eh? I que amb altres d'allòs la gent en diu cardinals. Eh? I a més nosaltres el farcim, si voleu veure, aquí... Ara mirem. La vitrina de gelats el farcim amb nata. Eh? Però hi ha altres... projectes de futur que inclús els podríem arribar a farcir d'altres coses. Doncs molts de vosaltres coneixereu aquesta magnífica nevera. Encara tenim gelats, Jaume, aquí? Exacte. Nosaltres ens vam proposar des de sempre que vam canviar l'emplaçament de l'estany a la plaça Major, poder oferir als banyolins i a la gent de la comarca tot l'any gelats. I tot i que les vendes baixen i el pic és als mesos d'estiu, estem contents perquè encara hi ha gent que en ve a buscar. I ara més, amb el fet de que se'l poden emportar a casa, els fem en terrines de mig litro o de litro i s'ho emporten cap a casa. Tenim aquí la famosa barqueta que comentàvem abans. Sí, la barqueta és també és una cosa típica de les illes, concretament de Menorca. Allà en diuen cardinal, i és fet de... la pasta és feta de merenga, una farina i merenga. I després el que nosaltres el fem, de moment estem fent una prova que ha agradat bastant, és més és pastisseria, diguéssim, la farcim amb la nata que fem nosaltres mateixos, i després hi posem una mica de sucre en pols, i pel que fa al que deies abans dels gelats, doncs sí, l'única cosa que a l'hivern intentem doncs fer menys gelats amb aigua, el que serien els sorbets, i fer més amb llet. Amb llet, no? I per exemple, en aquest cas, doncs, un dels que ha tingut més èxit últimament és el de tiramisú, que aquesta setmana el tenim. Aquest és nou o ja fa temps que el feu? Fa temps que el fem, però l'hem anat... Remodelant. És a dir, al principi el fèiem i no hi posàvem els melindros. I ara el que fem és com si féssim un pastís de tiramisú normal. Fem tres capes de melindros. Abans els melindros els hem empapat amb una base de cafè, i com si féssim un pastís de son normal, en tres capes de d'allò. Després, el que també surt és el... pastís de formatge. El pastís de formatge, que és un clàssic nostre. I després, un altre que últimament té molt i molt d'èxit, que és el de caramel en cacauet salat. Aquest ha de tenir un gust molt peculiar, Sí, té molt poc gust de salat, vull dir que... Sempre dic, et recorda el cacauet, diguéssim. Exacte, quan menges aquells els cacauets aquells que menges ja pelats amb un pèl de sal, doncs, bueno, recorda una mica això. També, i dels que surt més, també és el, com veieu, aquí és el de Ferrero Rocher. Ferrero Rocher, el cafè, tenim molt de ratafia, també. El cafè, la ratafia, i també n'hem fet un de les novetats que fèiem el que no fèiem, que és el de canyella, i també ha tingut bastanta acceptació. I en tenim algun, això sí, encara en mantenim algun d'aigua. Avui, per exemple, tenim el de poma verda, ens en queda una mica de llimona en menta. Això és més llimona, sorbet, És un sorbet, però la gent que no, bueno, que és intolerant a la lactosa o que no llavors té l'opció, com a mínim, sempre mirem de tenir dos o tres a l'hivern. A l'estiu en arribem a tenir hasta poder sis o set. I això recordar a tota la gent que ens està veient, que com sempre, ho podeu veure, els fan en aquest l'obrador d'aquí al costat. Exacte, els gelats, cal dir-ho, que ens els fem nosaltres, vull dir que són de producció pròpia. Bé, doncs, Jaume, estem veient aquí, podríem dir, la màquina màgica, no?, una mica. Bueno, tenim... és una màquina que és de gelats, sí. Que en diguem que és un gelat tou, que és el soft,
i que concretament doncs, normalment, si que haig bé sempre, hi fem doncs, gelat de iogurt, que a més doncs, ara s'ha posat ja fa anys, que és un complement de la gelateria, és un complement de la gelateria, eh? I la gent doncs, demana, a diferència dels altres gelats que elaborem amb l'altra màquina que després veurem, doncs s'hi fica complements, el que serien toppings, no? Al principi abans hi hem ficat una base, qualsevol base de xocolata, d'algun posem, tipus de marmelada. Sí, posem alguna marmelada, xocolata blanca, el que és Kinder, o bé Nutella, mel, caramelo, maduixa, fruites del bosc, i després doncs, tenim doncs, tot aquest tipus de... Molt bé, veiem tots els tipus de complements que hi podem posar, com has dit, tenim xocolates, una mica també de fruits secs, cocos, i també tota una sèrie de galetes que doncs, podríem decorar doncs, tot una, a gust, no? Una mica, exacte, o... si la gent pot triar això, i fica una salsa, i fiquem una salsa baix, pot triar quatre toppings, si en volen més és un complement, i a més una salsa al cim, i amb una galeta, i això doncs... Bueno. Jo sempre dic que això moltes vegades, sobretot la gent més jove, i no tant gent jove, jo crec que és l'excusa, el gelat de iogurt, que jo crec que és molt bo, però la gent el fa servir d'excusa per el gelat de iogurt per menjar el que són els toppings. Sí, no? L'excusa, com dius, de la llaminadura, no? Sí. Això és un clàssic de la casa, això ja fa temps que ho feu, sí, eh? Sí, això fa temps que ho fem, i per nosaltres és un complement. Com hi ha botigues especialitzades que més fan això, nosaltres és una oferta més complementària a el que és el gelat. Mira quina pinta que... Escolta, sí, això sí que és golafreria pura i dura, eh? Home, i tant, això déu-n'hi-do, eh? Això, escolta'm, això sí que és per alegrar el dia. I aquest és la mida petita, eh? Normalment tenim dos mides. Ah, teniu més mides? Sí, fem dos mides, eh? Mm-hmm. I aquesta és la mida, com veieu, aquesta és la mida petita. Mm-hmm. Molt bé. A part d'aquest producte, també feu, com hem comentat al principi, gofres i creps i alguna coseta més, gofres, pancakes també? Creps i pancakes, que nosaltres en diguem coquetes. Coquetes. Les coquetes, que també és com tot, vull dir que majoritàriament són totes dolces, però, per exemple, de lo que són creps també en fem algunes salades, les típiques de pernil dolç i formatge, de sobrassada amb formatge, de formatge de cabra amb anous, eh? I, però, bueno, per lo que són les coquetes i els gofres, sí que tots són dolços. I ara aquí estem mirant el procés. Sí. Això com aniria? Tenim una pasta, en aquest cas, de les coquetes, no? Sí, nosaltres elaborem una pasta, ja els deixem preparades com aquell que fa el pa amb unes boletes més petites, que és la mida exacta pels gofres, després veureu quan surt de la màquina, són 3-4 minuts i després ja queden cuits, després a dalt, amb les diferents salses, amb els biberons, li posem un biberon. També hi ha gent que, a més, a part de la salsa, si continua ficant els toppings aquests que han fet amb el iogurt, o inclús hi poden arribar a ficar doncs, una bola de nata, també. Perquè després, en tema de gustos, quina diferència hi ha? Són tots tres tan dolços o hi ha alguna potser que és més... a l'hora de menjar, un és més dolç, l'altre potser és més consistent. Quines diferències hi ha, per exemple, entre la pasta de la crep, la gofre o les coquetes? Bé, el gofre és una mica... és més compacte. És més compacte, potser. És més compacte. La crep i les coquetes, la base és bastant semblant. L'única cosa que, per exemple, les coquetes són més gruixudes i són més esponjoses. Aquí dalt també tenim alguns complements, com deies, que se li poden posar. No sé quina és la recepta potser més habitual que us demanen els clients. El 90%... Xocolata, no? Sí, i xocolata i més volen Nutella. Perquè també tenim la possibilitat de fer xocolata blanca, xocolata Kinder, o bé has de inclús xocolata negra amb gra, però el 90% de les creps i gofres o coquetes que fem és amb Nutella. El que passa que a vegades també és això, també hi ha gent que diu, doncs posa-m'hi nata, o posa-m'hi una bola de gelat. Però això amb els gustos, clar, tants colors, tants caps, tants barrets... La majoria de gent i la majoria d'allò que fas ho fem de Nutella. Esperem que el més aviat possible puguem tornar a disfrutar de posar les taules. I estar en una taula aquí a la plaça Major, doncs, bueno,
en una tarda i d'allò jo crec que s'hi està molt i molt bé. Molt bé, els veiem aquí, eh? Ja estan quasi... Ha tardat poc això, la cocció, eh? Vull sí, dir, no com, tarda pas gaire. Un minutet com molt ja ho tenim, eh? Va, entre un minut... Un mica més, o dos minuts? Dos minuts, eh? Mm. És com el gofre, que també tarda entre dos i tres minuts. Tarda. Molt bé. Veu, el gofre ja està acabat. Una màquina especial, és com una planxa, eh? És una gofrera. Una planxa, eh? Una gofrera. Sí, és una gofrera. Té el d'allò, veieu que té aquesta forma, aquest dibuix, del típic gofre, eh? Amb aquests, aquesta mena de com... Això es fa així per algun... És a dir, és sempre perquè ha estat així o per algun motiu? És... Bueno, no, és la forma de la màquina de, sempre, de gofrera. Sí. Hi ha altres màquines que fan... que són, de, bueno, són típiques, bueno, que com... que són més allargades i tenen, bueno, una forma com una... Deu variar la forma, sí, no? Sí, com una espiga de blat de moro o així, no? Però el més típic i d'allòs, i la màquina més típica de fer gofres és aquesta. Fixeu-vos-hi que hem anat parlant i aquí en un moment ja tenim el gofre fet amb aquesta xocolata, el iogurt amb els tòpings i ara ve el producte, ara ve el moment estrella, eh? La nevada aquí, el exacte. Producte... Eh? I ara també estan a punt d'acabar-se les coquetes. Mm-hmm. Aquí ho teniu, un bon berenar. I les coquetes, com diu en Jaume, que de seguida sortiran, van directament al cartró. Així, s'han d'obrir o com va? No, veieu? Fem quatre, és a dir, posem quatre coquetes i són quatre capes. Senzill, relativament senzill de fer. Sí, com un entrepà dolç, diguéssim. Exacte. Si un entrepà dolç, eh? Això també és de les coses que tipen, aquest, eh? Sí, no? I ja ho heu vist, per si queden dubtes, eh? És a dir, ho fem aquí al moment, aquí no hi ha edició ni res, no hem parat, eh? És a dir, en un moment, producte de la casa, elaboració de Can Generet, de tota la vida, bàsicament, ja molts que els ens veuen, ja ho saben, eh? Aquí tenim, doncs, aquest producte. Tot l'any també ho podem trobar, això, o és més de cares a l'hivern? És més de l'hivern, però a l'estiu també continuem tenint l'oferta. No en venem, és a dir, a l'hivern venim més gelats que això, però continuem fent-ho, vull dir que si la gent ens ho demana, ho fem igualment. També el que volia dir, vull dir que tant la base de les creps com de... que el de gofres com de les coquetes la fem nosaltres, vull dir que hi ha gent que a vegades les compres bones i fetes, nosaltres la fem nosaltres i les fem al moment. És com la xocolata desfeta, també, doncs, de que la fem al moment amb la màquina, amb l'escalfor de la cafetera. Eh? Foneu la xocolata? Fonem la xocolata, és a dir, xocolata en pols, amb una mica, o bé podem fer-ho, la gent pot triar amb aigua o bé amb llet, eh? I la fem al moment i la servim al moment. Mm-hmm. Mireu, ja tenim els productes, les coquetes, el gofre i el gelat, el iogurt gelat amb els toppings. Això la gent ho pot venir a buscar. Pot venir a buscar. El que portem a casa són els gelats amb terrines isotèrmiques de mig litro i de litro. Els gofres els portem però sense acabar, és a dir, la gent demana un gofre... Pot decorar a casa seva, això. Sí, exacte. I a més, no el acabem de... el que portem a casa no el acabem de coure. Simplement el que han de fer és que val de posar un minut a la torradora i així el tenen cruixent. Així és més pràctic, això. Clar, és a dir, nosaltres ja quasi... I no perd l'escalfor, no perd... Té la forma, però li falta un punt de cocció que un minut i mig, amb una torradora normal que tothom té a casa seva, el fica allà, el treu, queda ben cruixent i si posa el que vulguis, si vol una marmelada, si vol Nutella, si vol el que vulguis. Però és que de l'altra manera el gofre arribaria... Potser quedaria fred, no? No seria cruixent, en canvi d'aquesta manera, doncs d'allò. Si algú vol una crep o una coqueta o el iogurt, doncs el que ha de fer és venir-la a buscar aquí. No li portem a domicili perquè és que el iogurt a domicili, quan arribaria... Arribaria seria quasi sí, una mica un batut, seria. Sí, és un gelat sí. Tou, no va amb les caixes que després ensenyaré, que quedaria, vull dir, quedaria desfet, eh? Però el que sí, ara veurem les caixes, però el que sí que, escolta'm, hem vist tota aquesta elaboració, jo crec que val la pena també venir aquí, que podem tenir tot aquest producte, a més acabat de fer. Sí, el que dèiem, això els fem al moment, no el tenim ja preparat, tenim preparada la base i és el moment, fem amb la crepera, amb la gofrera, ho fem al moment. Molt bé. Doncs mirem les caixes, vinga, som-hi. Producte de la casa, producte fet aquí i, a més, tot corporatiu i ja veieu tota aquesta sèrie d'elements per emportar. Exacte, degut a la nova situació, com diu, ens hem hagut una mica de reinventar
i buscar doncs, altres maneres de poder arribar a la gent. Mm. La manera doncs, de que o bé ho venen a buscar aquí o bé els hi portem a casa doncs, és buscar doncs, com això, per exemple, el gelat doncs, amb terrines de mig litro i de litro, el que és la nata muntada en terrines de 250 grams o de 500 grams, mig quilo o un quart de quilo, i després, per exemple, la xocolata desfeta les posem doncs, amb aquests gots, que inclús doncs, aquests gots doncs, poden anar al microones, vull dir que després, si la xocolata... Per escalfar doncs, i... Per acabar-la d'escalfar, així inclús la pots guardar a la nevera, i després treus el tap aquest... És un bon recipient. I aquest el pots posar a la nevera. Molt bé, i el que comentàvem també, si voleu algun pastís, doncs també tenim aquests... Pastissos. Ho he dit abans, la gent pot encarregar amb una anticipació de 48 hores poder fer un pastís sencer, però si no, els pastissos normalment aquí la gent els agafa trossos, són porcions de pastissos i també se'ls pot endur amb aquestes capses més petites. Molt bé, doncs Jaume, que vagi molt bé, que tingueu molta força i molts ànims per anar continuant, per anar endolcint la ciutat de Banyoles i que de ben segur que després de veure totes aquestes imatges que hem anat veient, però ja de fa temps, perquè aquí a Can Genet, a la plaça Major, al bell mig de Banyoles, al centre doncs, de la ciutat, puguem gaudir de productes com aquest, doncs la veritat és que és d'agrair i també doncs, agrair l'esforç que esteu fent doncs, en aquests temps difícils. Gràcies a vosaltres i esperem doncs, poder tornar una mica amb una altra nova normalitat on puguem tenir taules i terrasses, la gent pugui venir a prendre les coses aquí a la plaça. Però si no, comptarem com fins ara, portant-ho a casa o que la gent ho pot venir a buscar aquí per menjar-s'ho a casa. Can Genet, que vagi molt bé, molts records. Que vagi bé. Ja ho sabeu, si voleu recuperar doncs, aquest programa, a través del web i si no, fins a la pròxima edició. Gràcies un cop més per la vostra confiança. El restaurant La Carpa continua reinventant-se i fent-nos propostes per no perdre la il·lusió amb la gastronomia com a protagonista. I aprofitant que tenim a tocar el Sant Valentí aquest 14 de febrer, tenen una proposta d'esmorzar gourmet molt especial per compartir, això sí, amb qui més estimes. Farem un maxi croissant fet per la fleca de Can Figueres i és un croissant molt gran que ho posarem amb una capsa, amb un litre de xocolata calenta, un litre de suc de taronja natural i unes galetes d'espelta amb format de cor i serà un pack per regalar a la parella i fer un esmorzar junts de Sant Valentí. Creiem que és una iniciativa dolça per passar un bon diumenge amb la parella o fins i tot també amb la família i amb la situació que estem creiem que aquestes petites cosetes fan que siguin d'il·lusió per continuar endavant i estem contents per anar podent celebrar cosetes així. L'esmorzar especial es pot recollir al mateix local de La Carpa o també es pot escollir lliurement a domicili. En aquest cas només s'haurà d'especificar una adreça, un telèfon de contacte i l'hora en què es vol rebre. Podeu reservar el pack de Sant Valentí fins a 24 hores abans contactant amb el restaurant de La Carpa de l'Estany.